tábořit, Škodou 100 na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Apoyaré la reforma del Estatuto de Cataluña que apruebe el Parlamento de Cataluña. És motiu de cés, és motiu de cés, és motiu de cés. Bueno, és que jo no vull ser president del Barça, jo vull dir, no sé... I per què no me'l crec? No ho sé, no ho sé. Com és que en aquest punt no té credibilitat? No ho entenc, de veritat que no ho entenc. Però vostè va fer d'una altra manera, vostè va fer un sopar a la Cerdanya a casa seva amb el Pepe Antic, el Josep Cuní, l'Artur Mas i altres empresaris de Catalunya? No. D'acord. Però vaja, m'agradaria molt saber sempre qui fa la pregunta, perquè si no... No, però ja està aclarit. No, punto. Perquè és tan fàcil com trucar al Pepe. Sí, però... Ja està, vull dir que això sí que no... No, punto, no, punto, no. Abans ha parlat de Grada Jove, una pregunta sense mala intenció, Sandro. Tu has firmat un document amb els components de la Grada Jove, em sembla? No. No? Segur? No, segur. No has firmat cap document No. amb tots ells? No. Val, tenia una dubte. No violents, passant pel filtre dels Mossos d'Esquadra, només per animar amb respecte, per ajudar a que el Barça guanyi, perquè els jugadors estiguin feliços, contents, perquè el Pep també reclama a vegades aquesta... No, la pregunta era si has firmat un document. No. D'acord, gràcies. Un minut. Amb qui vostè s'ha reunit, estan tots els grups d'animació? Els Bojos Nois també? No, bueno, els Bojos Nois no, els que hi ha és que els Bojos Nois tenien com una facció, diguem, més violenta i una que no ho era. Els Bojos Nois eren el que la gent es pensa que són els Bojos Nois. Els Bojos Nois, hi ha una part de Bojos Nois bons. Potser vols treure l'UNICEF i vendre-ho, no? Com un membre del teu equip directiu, en Xavier Faus, ja ho va dir de manera molt explícita que la Fundació sabia que a UNICEF i el Barça havia de rentabilitzar la samarreta i volia saber si és d'aquest parer o si vendrà jugadors, perquè és la manera més fàcil d'estalviar. L'al·lusió, la rèplica i punt final d'aquest tema. Sí, home, no, nosaltres el tema d'UNICEF ens encanta. Estem absolutament d'acord amb el tema d'UNICEF. És un tema que felicito també a la Junta Directiva per haver pres aquesta decisió, inspirada per el senyor Baris Murtra. És un tema que nosaltres, evidentment, que el continuarem durant els 3 anys i els propers, tots els que siguin, si nosaltres guanyem les eleccions i nosaltres puguem decidir aquest... Avui, per quadrar els deutes al club, només hi ha 4 maneres. Només n'hi ha 4, i no n'hi ha més. La primera és pujar les quotes als socis. Això és impossible, entre altres coses perquè és una promesa electoral nostra. La tercera opció seria reduir despeses dràsticament, com podria ser prendre una decisió de dir reduïm totes les seccions. No ho volem fer perquè som un club multiesportiu, que estem molt orgullosos de ser-ho i volem seguir sent així. I la quarta és vendre màrqueting. Hi ha aquestes 4 maneres. A més, insisteixo, sense perdre el caràcter solidari, sense posar una marca comercial a la samarreta. I la segona, durant aquests dies s'ha parlat molt de la seva vinculació amb el país de Qatar. Voldria que expliqués quina ha estat aquesta relació, si continua existint, i si vostè, com s'ha publicat aquest darrer cap de setmana, ja s'ha venut l'empresa de Bonos Esports. Vaig prometre en campanya, vaig dir que vendria la meva empresa, però no per un tema de conflicte d'interès, perquè crec que el conflicte d'interès és un tema de bona fe o mala fe, i ja està, sinó perquè necessitava temps per desenvolupar la feina de president del Barça, i efectivament ara et puc dir que ho necessitava fer perquè necessites molt temps per desenvolupar la feina de president del Barça si vols fer amb una certa responsabilitat. I per tant, de seguida que vam guanyar les eleccions em vaig posar en el procés d'intentar vendre la meva empresa i vaig tenir la sort que en 1 mes i 10 dies la vaig aconseguir vendre. El dia 23 de juliol vaig vendre la meva empresa ja fa 5 mesos. Sí, ja ho vaig fer, com vaig prometre. Per tant, de seguida després de vendre l'empresa, quan vam començar i quan vam saber la situació econòmica del club que em va exposar el vicepresident Xavi Faus,
que estava molt pitjor del que ens pensàvem, de seguida vam començar a buscar fonts alternatives de finançament, que no fos, evidentment, pujar quotes de socis, que no fos, evidentment, seguir venent patrimoni del club, o que no fos reduir seccions, o és igual, qualsevol altra manera. Vam pensar que la millor manera era buscar recolzaments en l'àrea del màrqueting, i a més que fossin solidaris. I per tant, és veritat que aleshores jo a la gent que coneixia de Qatar els hi vaig demanar el favor de que ens atenguessin per veure si podien fer algun tipus d'acord com el que avui estem signant. I això ho vaig començar després de vendre la meva empresa. La vaig vendre el 23 de juliol a les 12 del migdia, però també t'haig de dir que aquesta venda està condicionada als 6 mesos a que els números siguin com els hi vaig dir que eren, perquè vam fer una auditoria, evidentment, vam fer una tassació de la companyia, i si d'aquí 6 mesos, que això compleix el dia 23 de gener, es compleix el que jo els hi vaig dir, que es complirà, espero que es compleixi, perquè si no vol dir que no la vendré, no? Però segur que es complirà perquè ho va fer un auditor de primera categoria, doncs en aquell moment, o sigui, ja no és meva, tècnicament no és meva, però tinc 6 mesos d'acord que haig d'entregar la companyia el dia 23 de gener. O sigui, ja no és meva. Podria dir a qui li ha venut la seva empresa? Sí, me l'he venut a un grup multinacional que és d'origen saudí, que tenen el headquarters, els centres a Europa el tenen a Düsseldorf i a Londres, que tenen molts negocis a Europa, que es diu de la Albaraka Group, DAG. Busqueu punt no sé què, perquè si busques una altra cosa surt una agència de comunicació que no és aquesta. És un conglomerat d'empreses de més de 150.000 treballadors i que, entre altres coses, tenen empreses de mèdia i de màrqueting, i per això han comprat la meva empresa. Van comprar. El Barça obliga a dir coses que no penses. Mai dic coses que no penso. És que no seria natural. I si no soc natural, no dic la veritat. I si no dic la veritat, no puc parlar dels valors de la Masia. I aleshores tot seria fals i mentida. Volem i internalitzarem els viatges del Futbol Club Barcelona amb agència pròpia. No, és que suposo que vostè és conscient que Cruyff el va confondre amb Soriano, perquè va dir recentment que vostè volia fitxar Mourinho. Sí, bueno, sí, són coses del joc. Hi ha una part que són persones que tenen antecedents penals, que a més em van amenaçar a mi i a la meva família, i que vaig haver d'interposar una denúncia que va acabar posant-los a presó i que ara han sortit, ara els acull aquesta junta directiva. Clar que el senyor Sandro Rosell és un desagraït i un mentider. Nosaltres vam deixar en herència el millor Barça de la història, en tots els àmbits, en l'econòmic, en el social i en l'esportiu. Škodou 100 na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z bážin, žere hlavně pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bážin, močálem se blíží, Jožin z bážin k vesnici.